NFL a sac, el teu podcast de futbol americà. And a handoff to Elliott, and he stutter steps to the right side with room to run. Let's block at midfield. Gurley takes off. How much is that fast? You gotta go faster, faster. Throws into the end zone. It's intercepted by Ed Reed. He goes all the way. Touchdown. Throw swings it right, and the pass nearly, and it is intercepted by Seahorn. He's got it on the run. Down the left sideline, cuts it at the 10. 5. Touchdown. Touchdown. Què tal, Sackers? Benvinguts una setmana més al vostre podcast de confiança sobre la NFL, NFL a sac, la cova del sackerisme i l'amor. Benvinguts una nova setmana, un nou programa, on avui ja és la setmana, encetem setmana de draft, setmana especial per tots aquells seguidors del futbol universitari, per veure doncs, les futures promeses, les futures estrelles de la NFL, i el que farem avui serà una mica un joc, jugar una mica, no ho sé ben bé ni jo, imagineu-vos com està el panorama, però bueno, hem vingut a jugar, hem vingut a ficar una mica de puntuacions, a fer una mica de top 5 per posicions, veurem una mica de perfilar, acabarem de perfilar tots els jugadors que hem de tenir l'ull posat aquesta propera setmana. I ho faré doncs de la mà i acompanyat com sempre del Arnau Huerta, que acaba d'arribar just al segon, eh? Arnau, molt bones, què tal, company? Sí, una mica a últim minut, però present des del principi i que quizás molt. In the pecho, eh? In the heart, així m'agrada. I també ho farem amb el Sergi Martínez. Sergi, molt bones, què tal? Què tal, nois? Bé, setmana gran a l'NFL. Podríem dir que és el gran esdeveniment que marca l'inici de la nova temporada, ja sé que hem passat free agency i tal, però ara ja sí que entrem en un moment crucial per a la temporada de NFL. Doncs sí, setmana importantíssima per la gent que doncs, ha anat seguint tots aquests programes que havíem fet juntament amb els de College Assad, molt important també, sobretot, pels mateixos companys de College Assad, perquè són doncs, jugadors de les universitats que han anat mencionant doncs, durant la temporada. Ells ho porten una mica més per la mà, no com nosaltres, que nosaltres hem d'anar mirant xuletes i bueno, consultant cosetes per internet. Però bueno, és això, eh? També és important aquesta setmana, bàsicament, perquè doncs, a cada equip de l'NFL li tocarà o no la loteria i bueno, el temps ho dirà, eh? Si ha tocat un nou Brady, si ha tocat un Bluff a primera ronda, bueno, són cosetes que anirem veient, sobretot la setmana que ve, que la setmana que ve farem un post-draft a quins són els guanyadors, els perdedors, i poca cosa més per part de NFL, no? Si mirem una mica el calendari, ens tocarà bueno, una mica, que ja va tocant. Relaxar-se una miqueta, com a mínim. Sí. Relaxar-se una mica, descansar, bueno, anar potenciar a tope amb els Dragons, no? Sí, potenciar altres projectes. Exacte, aquí estem. I res, doncs, bueno, no sé, Arnau, si posem cortineta i comencem amb aquest joc, a veure què hem preparat per avui i anem fent el que podem, eh? Vinga, va. Xerrem i posem a debat els temes més rellevants. Doncs ara sí, nois. Hora de jugar. A nosaltres ens agrada molt jugar aquí a NFL Assad. A veure si ho dic bé, eh? A veure si ho dic bé, perquè el concepte no sé si acabarà de quedar clar o no. La idea és anar posició per posició, aproximadament, perquè bueno, no sé si anirem línia ofensiva, ho englobarem tot o... Long snapper, Marc. Long snapper, perfecte. A mi és de les posicions que m'agraden més. Doncs això, la idea és anar posició per posició i més o menys
fer com una taula de puntuació per a veure qui de nosaltres creu, no?, que és millor. No sé si m'ho he entès, si m'ho he entès o si m'ho he explicat. El que els americans li diuen una consensus big board i nosaltres li diem una pissarra gran de consens. Vale, vale. Bueno, m'agrada perquè quedi més clar, no? Quedi clar i català. Doncs bé, no sé per en quina posició voleu començar. Ja us he de dir d'entrada, nois, que jo, com que tot això del draft i nous jugadors, nous prospectes, em va una mica gran, no sé què collons votaré, no sé què collons diré, però bueno, que la voluntat hi és, eh? La voluntat, buf, a 300%. Vull dir, a tope amb vosaltres, però a veure si em podeu guiar una mica per aquella gent també, sí, que ens estigui escoltant, que vagi una mica peix també dels jugadors doncs, que podrem veure el proper draft. Ens aniràs perfecte, Marc, perquè tu faràs la funció d'aquesta persona. De conillet d'índies. Sí, no? Que va, aquesta Veu persona poble, que va més peix i bueno, ja ens aniràs preguntant. Però a veure, però vale, ja ens aniràs ficant pausa. No sé, què us sembla si podem començar, comencem forts i comencem amb la posició d'Edge Rusher, d'Ale Apresador. M'agrada. Que potser segurament sigui la més potent d'aquest draft. Ens fiquem a comptar posició per posició o grup posicional per grup posicional. Els alers apresadors, els, com també els diuen els mexicans, els caçadors de cabelleres. Caçadores. Jo crec que és la posició més interessant. Vale, doncs Sergi mateix, així Ostres. A priori, no? N'hi ha dos almenys que em venen al cap, que són grans noms que poden sortir fins i tot consecutivament amb aquest draft. Sí, una mica amb el que deia l'Arnau, estan havent notícies inclús en les últimes hores que hi ha equips que estan volent fer trade down, és a dir, dels principals que estan a posicions de les primeres volen fer trade down, perquè clar, veient el talent d'aquest any, sembla que les primeres posicions seran per Edge Rusher, però clar, n'hi ha tants que diuen, ostres, doncs tireu 20 posicions cap endarrere, no? I encara me'n caurà algun de potent, veurem. Sí que, com deies, Marc, n'hi ha dos de principals, que són Aidan Hutchinson de Michigan i Kayvon Thibodeau d'Oregon, però últimament s'està colant l'amic Trayvon Walker de Georgia, ve d'una magnífica... Bueno, van fer una temporada espectacular, els Bulldogs, millor defensa de college football, etc etc. Els tres, molt diferents, els tres. Un és Hutchinson, és molt més tècnic, molt estil Joey Bosa, o Nick Bosa, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, són més tècnic, no? En canvi, Thibodeau i Trayvon Walker són els típics edge rushers, bueno, ràpids, potents, que s'enduen el tackle per endavant. Molt potencial els dos, però amb el risc de que es poden quedar amb un clowny de la vida, no? Que precisament va ser número 1 del draft. Vale. I, bueno, que ha quedat un bon jugador d'NFL, a veure, les coses com són, però està lluny de l'estatus de superestrella que s'esperava d'ell. Llavors, darrere d'aquí, d'aquests tres, pues, bueno, trobem jugadors molt variats, des de Carl Aftis fins a Jermaine Johnson, fins a Ojabo, que el pobre es va trencar el taló d'Aquiles en el seu Pro Day. Recordem que el Pro Day és quan els prospects demostren davant dels scouts NFL les seves capacitats físiques i atlètiques, amb un vídeo que va donar la volta perquè es va aixafar el tendó d'Aquiles, ningú el van ajudar. Va tornar allò de sempre, no? Que el draft sembla un mercat més que són persones. I, bueno, realment, com deia l'Arnau, aquests 5 serien 5-6. Imagina't, eh? Estem parlant de 5-6 jugadors que poden caure primera ronda. Doncs a segona ja ens n'anem ja més, eh? O sigui, sí que hi ha un salt molt bèstia, jo crec, entre els 6-7 primers i la resta. Però aquests serien els 6 noms principals. Llavors, bueno, si hem d'ordenar aquí, a veure, jo es compraré cap a casa. És a dir, tenim dos prospects de Michigan, home, ens ha de ficar per ajudar, no? Sí que és veritat, no, a veure, jo crec que Hutchinson és, per mi, el jugador ara favorit per ser el número 1 del draft. I Thibodeau, la veritat és que està decaient bastant últimament. No sé què ha passat, si les entrevistes personals o aquests testos psicotècnics que els hi fan no ha agradat. Però la veritat és que quan tu fiques el tape, com en diuen allí, o mires un partit d'Oregon,
destaque, és un jugador que destaque moltíssim. I després, ostres, és que ja sé que l'Arnau... Jo sé que l'Arnau no li agrada gens, però el tercer... És que a mi Karlaftis m'agrada molt, eh? És a dir, és un jugador que l'NFL podria jugar per dins i per fora i m'agrada molt. Per tant, espera, a veure, que m'estic... que em bala. Número 1, Hutchinson. Número 2, Thibodeau. Sí. Jo 3, fico Karlaftis, aquí me la jugo. Hi ha molta gent que diuen que serà un bust, jo crec que serà un tio molt bo. I llavors ja, quart, Trayvon Walker de Georgia i cinquè, Ojabo, que si no fos per la lesió jo crec que estaria més a dalt, però sí, segurament caurà una mica, perquè clar, una lesió de tendó d'Aquiles, ja sabem que se'n va, no debutarà fins a meitat de temporada com a mínim. Sí, això amb sort. Jo crec que és difícil treure Hutchinson del número 1. Com diu el Sergi, un jugador molt tècnic. Evidentment, té unes capacitats físiques també molt notables, sí, però comparat, diguéssim, almenys amb els dos que jo fico al darrere, per mi Thibodeau, que és, diguéssim, el talent natural ja des de l'institut, jugador, si no recordo malament, ja 5 estrelles, sí, i que se'n va anar a Oregon per jugar contra, per entrenar contra Sidney Powell, que va ser escollit el passat draft. Però Marc, a mi també... Un moment, Arnau. Thibodeau és el típic jugador que quan veus la foto d'institut ja fotia 2 metres i pesava 150 quilos i era tot múscul. Aquest és Thibodeau, sí. Fa 10 anys que té aquest estil de cos. Com, sí, com, com la bestieta dels Browns, més o menys, perquè ens fem una idea. Però, bueno, jo crec que per atleticisme i cos, el senyor Walker no té res a envejar. I a mi el que m'agrada de Walker és que pot jugar també per dins, pot jugar en una 3-4 com a defensive end, pot jugar en una 4-3 com a edge rusher. És un jugador que a mi m'agrada molt i he vist que últimament està pujant molt al draft, almenys el que diuen els scouts, el que diu la premsa, i jo per mi el ficaria com a segon després de Hutchinson. I després sí que el tercer per mi seria Thibodeau i després Jeremy Johnson, segon, de Florida State, que crec que inclús podria sortir al top 10, perquè no, tal com estan les coses amb els edge rushers. I George Karlaftis, que a mi, bueno, ja sabeu, no m'acaba de convèncer. Jo crec que si surt a primera ronda tindrà sort, però jo crec que és un jugador més aviat de primeres posicions de segona ronda. Igual que Ojabo després de la lesió, igual que, per exemple, Mafe, que per a mi estaria per davant de... d'Ojabo, i bueno, i molts més que tampoc cal que ens enrotllem aquí perquè n'hi ha uns quants més per a la segona ronda, però la meva posició seria aquesta, seria Hutchinson, Walker, Thibodeau, Johnson i llavors sí que Karlaftis. Jo no em puc anar mullant a fer cap top perquè bueno, ja ho sabeu, per la meva desconeixença de jugadors i tal, però sí que vull puntualitzar amb el fet de Hutchinson, que sí que vaig veure algun partit de college, per exemple, crec recordar que era Michigan contra Michigan State, partidàs. Sí. I de fet em va ja cridar l'atenció el fet de que ja brillava, no?, Hutchinson i la resta de companys, però en definitiva, que aquest tio ja fa pinta de que molt probablement serà el pick número 1 d'aquest any, i de que els Jaguars, si és que l'acaben escollint finalment, guanyen un molt bon defensa que, bueno, si mirem una mica l'esquema defensiu dels Jaguars, no li anirà gens malament per posar una miqueta de pressió, per la seva divisió en la que està, sí que és una mica desinflada, però bueno, estem veient alguns equips que s'han reforçat o han fet algun reforç així extra i serà interessant veure'l. Dit això, jo ja us dic, no sé quin top posaria, però m'agrada el fet de que hi hagin bastants edge rushers de top level i de que fins i tot en una primera ronda puguem veure això, uns 6-7
edge rusher fàcilment, que pot canviar una mica i potser el 6 o el 7 potser sigui a inicis de la segona, però bueno, ja ho veurem, no? I aquí no hem comptat els línia defensiva interiors, que també n'hi ha un parell. Que comença el Sergi, va. Anem a pels defensive lines, si us sembla, Sergi? Sí, home, jo crec que el número 1, bueno, almenys Jordan per mi, Davis. És a dir, sí, és que és, bueno, és la definició de bèstia física. Jo ja ho he dit algun cop al programa de college. Si no l'heu vist, fiqueu el vídeo dels 40 metres, perquè sí. Te quedes, com pot ser que un tio amb aquesta alçada del pes corri així? És que, no té qualificatius, és una cosa de... És fora d'aquest món. Fins fa no res, jo crec que el segon era el seu company de universitat de Bonte Wyatt, però, com sempre, no? Així, la mano negra del mercado, ha sortit de que, bueno, el van detenir per pegar la seva nòvia, no? Bueno, el típic que surt allò dos dies abans del draft i ja comença a caure, no? Realment hi ha molta disparitat, eh? És a dir, veiem que els edge rusher hi ha molts. Ostres, a mi els defensa interiors n'hi ha dos, tres i després la resta, és a dir, estem molt lluny i jo crec que hi haurà hòsties, eh? Hi haurà equips que hauran de prendre una decisió de dir, ostres, si no agafo aquest jugador ara, potser me quedo sense un bon defensa interior més endavant, no? Òbviament, el primer és Jordan Davis. El segon, jo crec que encara és de Bonte Wyatt, crec. És que realment, mires la defensa de Georgia i realment la meitat de titulars de la temporada passada seran titulars de la NFL. És que no, serà no... com el Clemson o com el LSU, sí. No? De sí, Burrow, sí. Per exemple, que eren com quasi LSU, tots però... boníssims, no? Sí, però en defensa, és a dir, exacte. Però sí, ja veuràs, potser te'n sortiran, és que no exagero, en primera ronda potser et surten sis jugadors de Georgia defensius, és a dir, és una barbaritat. I jo de tercer segueixo confiant bastant en un jugador que es diu de Marvin Leal, que és de Texas A&M, que allí juga de defensive end en una 3-4, però que jo crec que l'NFL jugarà de defensive tackle, bueno, aquest, no, aquesta barreja estranya que tenim. Híbrids, no? És que és un, sí, és un jugador que és, té una barreja de bèstia física amb bastant tècnic, bastant més tècnic que els altres dos. Òbviament pesa molt menys, no? És a dir, és un jugador més fi, però que, clar, que persegueix el quarterback des de l'interior i ja sabem que, per exemple, per batre a quarterbacks com Tom Brady és molt important ficar pressió des de l'interior, no? Després d'aquests tres, hi ha el món. Està pujant molt un jugador de la Universitat de Connecticut, que no sabem ningú pare Connecticut, que està pujant moltíssim, la veritat. Una universitat molt petita, més coneguda pel bàsquet i bàsquet femení, no dir-ho, més que el futbol americà, però està pujant molt. I després també tenim un jugador de Houston, que es diu Logan Hall, que també està allí entre la barrera de l'edge i el defensive tackle. Jo crec que també acabarà jugant per l'interior. Però que aquests dos són d'aquells que els equips els agafaran pel potencial, no? No perquè hagin de tindre un rendiment immediat, però sinó perquè és allò que, bueno, si et cau allò a tercera ronda en jugar d'aquests, dius, ostres, mira, si em surt bé, saps? Pues tinc un tio allí per uns quants anys anclant la meva defensa. I per mi aquest pues, serien els cinc jugadors que ara mateix estem fent com un trending topic de jugadors ara que estan entrant aquesta setmana de draft. Sí, per mi en aquesta posició estic bastant d'acord amb el Sergi, crec que tampoc hi ha molt marge de maniobra. Jordan Davis és el favoritíssim i és el primer amb diferència, segurament top 20, seria molt raro que baixés del top 20, però bueno, Jordan Davis amb diferència, com ha dit el Sergi, Wyatt, coses extraesportives l'estan fent caure, però bueno, el jugador és el que era abans, vull dir, no ha canviat. I després el jugador de Connecticut a la que referia el Sergi, Travis Jones, a mi... Eso, perdó, m'ha dit el nom. M'agrada força, i a part de Logan Hall, que també té aquesta, que també ha comentat el Sergi, de Houston, que també té la possibilitat aquesta de jugar a l'edge, de fet crec que Houston bastants snaps els va fer com a edge,
i de Marvin Leal, que també va ser un dels líders de la defensa de Texas A&M, que va ser una de les defenses més potents de l'any. Bueno, va parar, si malament no recordo, a Alabama. Li va robar un partit que ningú s'esperava. Però bueno, jo volia comentar que un jugador que no ha comentat el Sergi, que per mi potser el podríem col·locar el número 5, entrant aquí justet en aquest top, que és el jugador d'Oklahoma, Perrion Winfrey. És senior, és un front seven, el d'Oklahoma, que jo crec que ha fet bastant bon any. Segurament, crec que uns 3 dels 4 acabaran draftejats. I em sembla que com no hi ha excessivament molts jugadors destacables de línia ofensiva, de línia defensiva interior, és un jugador també a tenir en ment. Mm-hmm. Llavors, la meva pregunta és, com que precisament m'heu dit que no hi ha gaires jugadors destacables perquè surtin molt aviat, llavors, no sé, us pregunto els dos. Per mullar-vos una mica, on creieu que Jordan Davis caurà? Sí que havies dit, Arnau, tu un top 20, no? Però si realment doncs, hi ha aquesta necessitat i tants pocs jugadors talentosos a línia defensiva interior, on creieu que pot arribar a caure? Home, jo crec que la diferència de Jordan Davis respecte als altres anys és que, bueno, potser no, crec que no ho hem dit, Jordan Davis no és que només sigui línia interior, sinó que és nose tackle. O sigui, no és el línia ofensiva més és tipus Aaron Donald, que és més àgil, una mica més petitet. No. És un bitxarraco. És un Vitavea. Sí, exacte, és un Vitavea. Jo crec que no arribi al nivell de Vitavea, però no se li quede lluny. A veure, mira, ara acabo de buscar-ho. Fa 6-6, que això, si malament no recordo, deu estar sobre els 2-10, una cosa així. Hòstia, és que... I 341 lliures, que... Si no recordo malament, eren 150 o 140, alguna cosa així, eh? Sí, no, pot ser una mica menys, eh? Potser m'estic passant, però... 130 i algo, segur. 130 i algo, segur. Cuidado, I és el que comentava el Sergi abans, que les 40 yardes les va fer amb un temps al·lucinant per aquest tamany. Llavors, és un prospect una mica estrany, però sí que és veritat que un nou tackle juga un número de snaps una mica baix comparat amb altres jugadors. Juga al voltant de 25 snaps per partit en comparació amb 40 que poden jugar altres jugadors de la defensa. Llavors, quin és el valor de draftejar un nou tackle a la primera? Jo, per mi, draftejar-lo abans del top 15 és una miqueta una mica rich, o sigui, una mica flipar-se, podríem dir. Però jo crec que a partir del 15 o del 14, que no sé si el tenen els Ravens, que com sabem donen molt de pes a la defensa de carrera, jo crec que pot començar a sortir. I Wyatt, pues mira, podria acabar sortint a final de primera ronda, segons com es juguin les coses. També el veuria entre el 26 i el 32, segons com s'hagi jugat en la primera ronda, podria sortir també. Chiefs tenen dos picks seguits, vull dir que depèn de com juguin les cartes també els generaria força bé tindre una peça com aquesta. Pues res, anem procedint i seguim amb la defensa, si voleu. Mirem a linebackers, per exemple. Va, sí, fotem-li una mica de ras. Perquè... De linebackers, de linebackers, perdoneu-me, vull destacar el paper o el ressò per sota el radar que està tenint l'alemany Marcel Dabo, que va jugar l'any passat als Stuttgart Surge a la European League of Football i que podria arribar a ser draftejat, evidentment a primera ronda no, però que si mira, si cau a sisena o a setena, tot una fita pel jugador alemany, que físicament ja ho vam veure l'any passat, que era una bèstia parda.
Llavors, bueno, se n'ha parlat poc, però bueno, que hem de tindre un ull posat amb el jugador alemany per a veure finalment on acaba. Podria ser el primer jugador de l'Elf draftejat a la NFL, no? Correcte, seria bona correcte. Notícia. Vull dir... Seria bona notícia. Sí, sí, sí. Sí. Doncs bé, linebackers, a veure quins podríeu destacar. Bueno, jo crec que n'hi ha dos per sobre de la resta. Vull dir, podem dir el Devin Lloyd de Utah i Nakobe Dean de la defensa de Geòrgia, que comentàvem abans. I després de dos universos i tres galàxies, pues, que mereixi menció, per mi, Chad Muma de Wyoming. I ja està. I poca cosa més. Hòstia. Bueno, a mi m'agrada bastant... M'agrada bastant com a quarta opció Leo Chenal, jugador de Wisconsin. Ja sabem, Wisconsin, fàbrica de linebackers de la NFL. Seria un més, no? Simplement també per l'historial, perquè saps que et surten jugadors preparats. No, òbviament no és el més talentós. I la cosa estarà entre, com bé ha dit l'Arnau, entre Devin Lloyd i Nakobe Dean. Per mi està per sobre Devin Lloyd, un líder. És que la paraula és líder. O sigui, un tio que feia 10 tackles per partit, com a mínim. O sigui, estava per tot arreu. I Nakobe Dean és molt ràpid, és com una bala. També és molt petitet. No sé si això li pot passar factura a uno a la NFL, perquè, bueno, no és el mateix, no? A jugar contra un offensive line de Carolina del Sud, no? Que contra, jo què sé, que te vingui el center del Rams, no? És a dir, pot ser que pot un altre canvi, però clar, és que és tan ràpid que t'abarca molt, molt espai en cobertura, que ja sabem que en les noves defenses NFL els linebackers que poden caure en cobertura estan molt apreciats i se'ls està pagant per això molts linebackers, doncs estaran entre aquests dos a veure qui surt primer. Jo crec que no sortiran més de dos linebackers a primera ronda, sortiran Dean i Lloyd, i tota la resta ja començaran a caure entre segona i tercera, i ja serà per gustos i a veure quin jugador encaixa millor en aquella defensa. Però bueno, tret de... Jo crec que això, segona ronda cauran Muma i Chenal i a partir de tercera tota la resta. S'obrirà la veta, no? Sí, no, és que ja veuràs, Marc, que veuràs aquest any, em sembla un draft especialment dispers. És a dir, hi ha posicions on hi ha moltíssim talent, per una barbaritat, hem parlat dels edges, però ja parlem de receptors, de cornerbacks, en canvi hi ha altres que semblen un solar, parlant... O sigui, a part, ara venen els linebackers, els defensive tackles, els quarterbacks, ja hi entrarem. Però realment és curiós i és un draft estrany. Jo crec que és un draft estrany. Per això ha hagut tants equips que han donat rondes, perquè han dit, aquest any no m'interessa el que hi ha. Tira, tira, prefereixo agafar un jugador amb experiència. I realment veurem com es juga, perquè em dona la sensació que hi haurà bastant trets en aquest draft. Clar, i suposo que això, no? Que a les posicions on hi ha molt nivell, però hi ha poques persones que tinguin aquest nivell, marxaran superràpid i després sí, sí. Ja serà com, bueno, ara agafant com que agafa, exacte, com que agafa una bossa de pipes, no? Arnau? Bueno, jo només volia destacar, per exemple, que corroborant una mica això que comentava el Sergi, que outside linebackers, zero d'interès, ni tenien zero. Perquè tots els edge rushers que hem comentat, que com bé sabeu inclou tant defensive ends, que són aquests jugadors una mica més grans, més pesats, més potents, com els outside linebackers, que són aquests jugadors que a part de pressionar el quarterback també han de ser capaços de jugar una mica la posició de linebacker, és que no n'hi ha cap de destacable. Podríem parlar del primer... a Samoa o alguna cosa semblant d'Oklahoma, si em forces i em dius menes de dir un, però no crec que sigui, que hi hagi cap jugador que valgui la pena en aquesta posició, i és una mostra això, de que hi ha posicions com ets rusher que venen cargadíssimes i altres que venen gairebé un desert amb un petit oasis, que és amb nom de Dean i Lloyd, i para de comptar. Ja va. Bueno, doncs mira, fem això, agafem carretera i anem tirant i passem a alguna altra posició, em queda cornerbacks i safeties,
Llavors, bueno, cornerbacks, que és una també de les posicions, Sergi, que havies dit que, bueno, hi ha per triar, però, bueno, sí. No? Que a veure com pot anar la cosa. Sí, la veritat és que hi ha dos unicorns a la posició de cornerback, que són Ahmad Gardner, de Cincinnati, i Derek Stingley, de LSU. Majoritàriament són acceptats d'aquesta manera. Veurem on cau Stingley, perquè és un jugador que ha tingut molts problemes amb les lesions. I bueno, ja sabem que en una posició tan explosiva, no, de cornerback, que estan depenent en alguns equips, això fa picar una mica. No? A Matt Gardner, el jugador de Cincinnati, mires les estadístiques i són una animalada. O sigui, em sembla que el tio en tota la seva etapa a college no ha permès un touchdown de recepció. Té un rating de quarterback per sota del 40 o alguna cosa d'aquest... Bueno, una autèntica barbaritat. Veurem com es trasllada de la NFL, òbviament. També ve de Cincinnati, que, bueno, ve contra universitats que, si les dic, no sonaran, algunes d'elles. I després d'aquí venen un bon grup. Jo crec que 4 o 5 cornerbacks molt interessants, que cauran tots entre meitat de primera ronda i segona ronda. Bueno, puc parlar des de Trent McDuffie de Washington, McCreary d'Auburn, Andrew Booth de Clemson. Hi ha multitud de noms, multitud de tamanys, slots, d'outside. És una posició que ve bastant ben coberta. Jugadors molt agressius aquest any, que ens agraden aplacar. I costarà més trobar el típic ball hawk, no? que diuen, no? Que és el més d'agafar intercepcions, etc. Però, bueno, jo crec que també està bé, no? Estem veient aquesta evolució del cornerback també en una posició que se li demana més que simplement fer intercepcions i cobrir wide receivers. I aquest any és un exemple, és a dir, surten jugadors extremadament físics. Aquesta és una posició que especialment bueno, em causa interès, bàsicament perquè és una de les necessitats del meu equip. Llavors, clar, és interessant saber quants podrien acabar primera ronda, no? Per fer-nos una idea d'això, de qui podria caure amb això, amb un jo tiro crec, número 21. Jo crec que 4 cornerbacks de primera ronda, segur. El cinquè sí. ja depèn de la necessitat i el que li agrada de l'equip. I que alguns equips els agafin urgències perquè estiguin sí. veient que estan volant tots els cornerbacks. També, sí. Això també. Si és veritat, com diu el Sergi, que Gardner és potser per... Tothom el considera el número 1 de la classe, que sí, per tant, per estadístiques com per joc, aquest últim any, la veritat és que podria considerar-se per... Un dels millors, inclús, dels últims anys, per què no? Però per mi, Stingley és el que pot acabar sent un robatori, aquest draft. Perquè, evidentment, com ha dit el Sergi, ha passat moltes lesions, però l'any, diguéssim, l'any de Burrow, que és el seu any com a freshman, com a rookie al college, Stingley és brutal. O sigui, és de no permetre res que passi a la seva banda. Llavors, si l'equip que el drafteja, si cau en bon lloc i aconseguir recuperar aquest nivell, és que haver-lo aconseguit en una posició de tant valor com és Cantoner, no sé, què et diré, que potser pot sortir entre potser el 8 i el 13, pues que és un valor enorme. I jo crec que aquesta és una miqueta dels cornerbacks, la clau és aquest Derek Stingley provenint de LSU. I bueno, i abans de passem de posició, hi ha una cosa que s'ha de comentar, i és que el company de Gardner a Cincinnati es diu Kobe Bryant. Hòstia, també, sí. Que segurament surti a tercera... No, segons com sí. pot ser inclús a segona. Kobe Bryant, però el nom Kobe... Però el malo. El malo. També, però és que el nom és escrit com el Kobe de la mascota dels Jocs del 92, sí. No com sí, Kobe, sí. el jugador dels Lakers. Vull dir que tela. Hòstia, una de les anècdotes, sens dubte, que serà graciós, no? De veure quan surti seleccionat. Ara sí, passem a la posició de safety. Potser és una posició cada vegada més híbrida, més difusa, potser no és tan perfilada.
Així que, bé, quins són aquests safeties que podríem arribar a veure marcant noves tendències a l'NFL? Bueno, aquesta posició té un nom. Sí. Només un? Només, bueno, a veure, hi ha altres jugadors destacables, eh? Però aquesta posició té un nom que és Kyle Hamilton, que és una burrada de jugador. O sigui, és un tio que medeix 6'4", que serà, doncs... Pues, no sé, dos i poc, no? Crec que no arriba a 90 i tantos. Ah, bueno, 90 i tantos i que és, no sé quan va fer les 40 llardes, però quan tu el veus jugar, rapidíssim, controlant fort el joc de carrera, vull dir, és un jugador d'aquests safeties, diguéssim, com en el seu moment semblava que podia arribar a ser Jamal Adams, que al final sembla que no ho està aconseguint, però d'aquests safeties que et canvien una defensa. I això és el que pot fer, és que un safety, que no és gaire normal, l'agafin inclús dintre del top 10. I qui sap si encara més. Vull dir, jo he vist llocs que el ficaven número 1, jo crec que allí ja, això ja és passar-se una mica. Home, aquí se l'han fumat potser una mica... una mica gran, no? Però bueno, veure dintre el top 10 no m'estranyaria. També és veritat que he llegit que tots nosaltres i la premsa en general està bastant pujada al carro de Hamilton i els equips NFL no ho estan tant. No estan. Per tant, també podria ser un cas d'aquests que comenci a caure i ningú s'expliqui per què, i bàsicament sigui perquè els equips igual valoren la posició de safety d'una manera diferent a la nostra. Home, potser és això, no? Que la NFL encara li costa assimilar aquest canvi d'estil, aquest canvi de o aquesta manera d'entendre nova, no? El joc o el que sigui. Però si tu dius, no, Arnau, que aquest és un jugador superràpid, superveloç, que et pot canviar la defensa, home, hi ha equips que això els hi pot interessar i molt, perquè bàsicament necessiten que amb poc facin molt, no? I pot ser, bueno, agafant amb aquest jugador, a Hamilton, pot ser que puguin robar una mica el que ve sent les primeres rondes de draft. Sergi, ho veus així, no? Sí, el problema és que al final és una mica, és com de l'Arnau, és la valoració que hi ha a les posicions de l'NFL. Llavors, sobretot posicions com safety, running back, ostres, és molt complicat que surtin en primera, no? Perquè tenen molt risc, són posicions molt volàtils, i tot i que Hamilton, pues, sembla el gran unicorn, no? Del safeties i el gran salvador de la posició, home, agafes l'historial dels últims 5-6 anys dels safeties que han sortit en primera, uf, hi ha alguns que no estan ni a l'NFL, ja. Llavors, és arriscat, és a dir, per talent, jo crec que hauria de ser top 10, però, clar, potser t'arriba un equip i diu, home, és que per a pillar un safety en el pick 9, prefereixo agafar un edge rusher, no? Que, mira, no sé, ja ho veurem. Aquest sí que el posa un rang que pot sortir des del pick 2 fins al pick 25. O sigui, és que pot variar tant. Clar, pot passar de tot. I això també s'aplica al safety de l'equip del Sergi, de Michigan, de Daxton Hill, que per mi seria el número 2 de la classe, però una mica el mateix que dèiem. Per mi podria ser inclús colar-se a primera ronda, al final de primera ronda, però sense safety realment veig difícil que tant ell com els, diguéssim, els immediats que podríem col·locar darrere, com Lewis Cine de Geòrgia, per exemple, tampoc crec que puguin sortir a primera, bàsicament per la posició que juguen. Yeah. Bueno, pot passar de tot, i això és la màgia del draft, que n'hi diuen. Passem ara als jugadors d'atac. Si us sembla, doncs, ja que havíem començat amb els de la trinxera, comencem també l'atac amb la trinxera, si us sembla, no? Quins línies ofensius, que també, pel que hem anat veient, sentint, llegint, el que sigui, hi ha una posició determinada que té bons jugadors, i després ja ràpid allò ja serà fons d'armari o campi qui pugui, no? No sé si m'equivocaré, Sergi, Arnau,
rectifiqueu-me si m'equivoco, però no sé si era la posició de tackle la que podia equiparar, no?, més jugadors amb talent aquest any. Home, jo tackle aquest any el veig una mica sense arribar al nivell d'edge rusher, però bastant de l'estil. O sigui, jo veig aquí... Ben armat. Ben armat i prou profund. O sigui, no et diré tan profund com l'edge rusher, que és una bestiesa, però prou profund per a primera, però també a segona. I inclús, si m'apures, crec que hi ha cosetes interessants, inclús per tercera ronda. Però també, tal com els edge rushers dèiem, com a mínim n'hi veig tres que estan per sobre la resta. Hòstia. Vale. Interessant. Sergi, no sé si pots començar a donar noms a Dojo o... Sí, no, a veure, els tres principals són Evan Neal d'Alabama, que bueno, ja venia sent promesa des del seu any freshman, ha complert les expectatives a college i puja a NFL com un tackle top, és a dir, ha jugat de tot a Alabama, ha jugat però, hasta de 100. És a dir, sí. per fer-me una idea, el que l'any passat era Penny Sewell, que tothom n'hi parlava, era com algo, una figura consagradíssima, o Slater, inclús, el jugador que va anar a Chargers, són jugadors més o menys semblants d'aquest calibre? Jo a Evan Neal sí que el posaré dintre aquest sac. Potser no veiem el nom de Penei Suel, òbviament, però crec que té les capacitats físiques, atlètiques, d'intel·ligència per arribar en aquest sac. Després, els dos immediats, que són Ekwonu, de NC State, i Charles Cross, de Mississippi State, molts State, es colaran a primera perquè al final el que estan buscant a l'NFL són jugadors molt atlètics, que puguin sortir a córrer al perímetre, que facin la seva feina, no? I al final, Ekwonu i Cross ho fan molt bé, i per això es colaran molt a dalt, perquè veiem que en el top 10 tranquil·lament hi ha tres equips o quatre que necessiten tackle, per tant sortiran. Jo, en canvi, aquí discrepo amb l'Arnau, crec que a partir d'aquests tres, sobretot els dos noms que estan sortint ara en primera, que són Trevor Penning i Bernhard Reimann, un austríac que va jugar a Central Michigan, jo els veig carn de segona, però com que és una posició premium i els tres primers volaran als 10 primers picks, entraran a primera perquè és la necessitat. Tu saps que és la posició que tapa el costat sec del teu quarterback, per tant hi haurà equips que invertiran seguríssim. Un d'aquests possiblement són els Packers i em tocaria molt els ous que ens gastéssim una primera ronda per fi que en tenim dos en un puto offensive tackle, però bueno, som capaços. I sí que és veritat que és per això, si no toca un dels tres principals, ja, com ha dit l'Arnau, m'espero a final de segona, tercera ronda, que hi ha jugadors prou interessants com per gastar-me una altra primera en un jugador que potser no la val, no? Hi ha, com aquell que diu, bímets suficients, no? Exacte. Molt jugador de fons d'armari al tackle. No, com diu el Sergi, evidentment, per mi Neal número 1, no hi ha discussió. Crec que si tu et planteges un equip com Ravens o diguéssim de l'estil en què carrera d'Ojo, Ekwonu crec que estaria molt a prop si es tracta de fer molt joc de carrera. Ara, si ha de fer molt protecció de passada, llavors sí que realment hi ha molta diferència amb Neal. I Cross, una mica just al revés, no? Vull dir, si li fas fer molta protecció de passada, te'l compraria com bastant proper a Neal, però a la que el fiques a fer joc de carrera, pues no crec que pugui mantenir el nivell per temes de força i d'atleticisme. Però és que el pobre Cross també li juguem a la passada, que el tio ve de jugar amb una ofensiva que si corrien tres cops de pilota per partit ja era molt. És a dir, ve d'un estil d'atac que passaven 50 cops de pilota i jo crec que al pobre se li ha quedat l'etiqueta de no, és que aquest tio no serveix pel joc de carrera, saps? I el tio deu dir, joder, però és que no me corrien, saps? Sol passar una pilota. Però sí que és veritat que diu l'Arnau que, a veure, al final fiques el tape i el seu punt fort és la protecció de passada. Bueno,
Bueno, i respecte també, als... també és important, eh? És important sí, tenir-ho sí, perquè sí. És que cada vegada com que ja veiem que els receptors o hi ha aquest estil de joc, no? De més passar i tal, doncs bueno, va bé tenir-lo. No, jo volia comentar que dels dos que ha comentat el Sergi, a mi Penning em sembla, no actualment, però em sembla un jugador potencialment molt interessant, perquè o sigui, pel cos que té, vull dir, és igual del que Van Nil, sense ser tan gros, diguéssim, però una alçada bastant similar i crec que encara està bastant per polir i que és un, com li diuen això, no, un prospect així bastant atlètic, però que acaba polint-lo, doncs jo crec que podria esdevenir un jugador de gran qualitat. I també comentar que jo havia inclús vist a Smith de Tulsa entrant a primera perquè a últims equips de primera com Cincinnati i Kansas City sobretot, bueno, i tampoc descartaria Tampa perquè els encanta agafar línies ofensives a Tampa. Molt. Sí. Necessiten bastanta línia i llavors no veuríem malament que inclús agafessin fins i tot a Smith. Agafar Kinnard o Falele ja em semblaria a mi molt basto, no? Molt, per cert, massa rich. Anècdota per Penning, ja que em parla l'Arnau, que és un tio que està com una regadera, és a dir, l'any passat parlant de Quinn Miners, si us en recordeu, que entrenàvem troncs i tal, doncs Trevor Penning és un paio que abans de cada partit se mire una pel·lícula de Sau. No, per sortir a matar cada partit, o sigui, és un altre paio, bueno, que està com una xota, que ja està bé, eh? O sigui, al final és el que vols, que sortir a matar perquè el que vols. Però, hòstia. No sé si és el que em posaria jo abans un partit, no? Però, bueno, no, això per gustos... No, definitivament no. A part que Sau, hòstia, Sau tampoc és molt, no?, de que provoqui... aquesta adrenalina que sortia a matar, és a dir, Saus són més de sàdics, són de tortures i tal, però bueno, ei, clar, és el que dius tu, Sergi, com una puta cabra. Vull dir, això, cada any ens sorprenen amb una cosa diferent. Sí, tal qual. Anem ara alleugerint amb una posició bastant fàcil, que ens la passarem una mica ràpida. És la classe de tight ends que enguany doncs, venen escasses, no? Pràcticament no creieu que hi hagi cap tight end a primera ronda, és obvi. S'hauria de fumar un tremendo de Júpiter perquè qualsevol equip dels de la primera ronda draftegessin un tight end. Així que res, no sé si hi ha algun parell de noms que puguem fer com a pinzellada. Espera't a Jerry Jones no li diguin no hay huevos, eh? Sí, també. No sé si hi ha algun parell de noms que puguem saber o conèixer. Bueno, a mi personalment, ja, perquè evidentment, com dius, a primera i inclús et diria a segona, sí, molt justet. És veritat, ara que és Tyden, no seria mala opció. Si sortís draftejat si estigués en aquest draft, pues igual inclús sortiré draftejat com a Tyden. Però bueno, jo personalment tinc dos noms que m'agraden, que és Jelani Woods, de Virginia, perquè per això crec que no està desenvolupat, però crec que té totes les, diguéssim, que com li solen dir els americans, totes les eines per triomfar, diguéssim. Només que, bueno, ha de trobar un bon lloc on el desenvolupin. I Isaiah Likely, que de Coastal Carolina, que també crec que diguéssim que és un receptor que a vegades li diuen fica't aquí al mig a molestar, per quan vingui el Racer, fica't aquí molesta una mica perquè poca cosa més. Però, bueno, crec que com a receptor, pues, igual que algun altre que també puguin sortir a tercera com Collar, pues són interessants. Mm-hmm. Sergi? Bueno, jo aquí me'n vaig a per dos noms més, que no tenen... el primer tot és Trey McBride, de Colorado State, un tio que a college
era la principal arma ofensiva de l'equip, a veure, que jugava a Colorado State, vale. Però hòstia, que un Tyrant sigui... Vale, bueno, venim de Kyle Pitts. Espera, que rectifico, perquè també era l'arma ofensiva. Però Kyle Pitts és anòmal. Sí, sí. Però, és a dir, Trey McBride crec que és un nom a tenir en compte per rondes mitjanes. I a mi m'agrada molt el de Wisconsin, Jake Ferguson, que passa molt per sota el radar, però que al final posa una mica de tot, no? Te bloqueja, t'agafa pilotetes... Una mica l'estil Jack Doyle d'Indianapolis, ara que s'ha retirat el bon Jack Doyle. Un estil així, no? Per rondes mitjanes. Però sí, com dieu, la classe Tyrant... És que el que passa és que a college és que pràcticament ja no existeix aquesta posició. És que... Són receptors tots, és que no... Perquè també tenen un estil de joc, no, college, que es diu la spread offense, que és tot obert, venga a utilitzar els espais, i clar, queda una mica en punt mort, igual que la posició de fullback, és que ha desaparegut del college, no, llavors... Doncs bueno... Ja és prou, no? Que tenint tight ends joves com Kittle, com Kelsey, que fa relativament pocs anys que estan a la NFL, com a que, hòstia, és una posició... interessant per molts aspectes, perquè te pot bloquejar, te pot atrapar la pilota. No ho sé, sobte, no?, de que vagi desapareixent una posició que realment a hores d'ara o a dia d'avui encara hi ha a la Lliga grandíssims jugadors. Llavors, bueno, és com a... Que s'entén, Que s'entén per l'estil de joc que es tendeix a jugar. Jo diria no només per l'estil, sinó per la tipologia de jugadors. No és el mateix agafar un jugador de 18 anys i ficar-lo que pugui bloquejar i a la vegada agafar recepcions que agafar un jugador que ha estat receptor barra tight end primer. Yeah. A college, agafar la NFL, el fiquen a la sala de peses, el tanquen amb clau i agafen la clau i la tiren al riu i fins que el tio no pugui tirar la porta a terra no surt de la sala. Hòstia, vaya escape room, no? Que cabrón. Sí, sí. Bueno, cabrón. Si t'hi fixes, gairebé tots els tight ends, Kyle Pitts a part de la Lliga, són així. Vull dir, els dos primers anys gairebé ni els veus. I és a partir del tercer any, quan ja comencen a tenir un cos per bloquejar, que comencen a destacar. Ja. Yeah. Bueno, doncs això, classe fluixeta de la dels tight ends. Veurem aquests 3-4 noms que heu mencionat i a veure on acaben caient. Continuem una mica, a veure, queden 3 posicions. Fem la de running back, si us sembla, que és la més fluixeta. Bueno, no, fluixeta no, fluixeta és quarterback. Però bueno, fem running back així, fem ja el backfield i... Sí. Passem de tight ends a running back, doncs, bueno, millorem una miqueta perquè ja... Bueno, ja, la veritat és que hi ha Breece Hall, que inclús l'han ficat a primera ronda, jo no ho veig, però no hi ha ningú running back rotllo Siki Elliott, rotllo Saquon Barkley, inclús com es deia el McCaffrey o com el de l'any passat que ha estat tot l'any lesionat. Najee Harris, no? No, em referia a Travis Etienne. Sí, Travis Etienne. Vale. Bueno, però tampoc n'hi ha ningú, Najee Harris. Ja et dic, el millor que vam trobar és Breece Hall i jo crec que aquesta fornada de running backs és la més patent de no cal pagar un running back, que agafen una quarta ronda i tira milles. Mm-hmm. Bueno, és el que hem anat veient amb diferents equips que s'han construït no amb grans estrelles o grans noms, sinó que també hem vist que jugadors no tan tops poden fer la feina, la fan bé, així que, bueno, també poden sortir coses interessants. Potser no a primera ronda, però estaríem veient, Sergi, això, no? Fons d'armari i que puguin ajudar a produir iardes terrestres als equips. Sí, la veritat, trobem noms, jo crec, a veure... Òbviament, a part de Breece Hall, jo crec que Kenneth Walker, que ha fet una autèntica temporada a Michigan State, un tio que davant la defensa de Michigan, que podríem catalogar una de les principals defenses de college, on hi havia Ethan Hutchinson o Jabot, Daxton Hill, el tio va fer 5 touchdowns. El partit de la seva vida, El partit va fer el partit de la seva vida. Sí, és veritat, vale, me'n recordo. El partit de derbi. D'aquest noi, sí. I és un tio que venia d'una universitat Wake Forest molt petiteta, no el coneixia ningú, se'n va a Michigan State i s'ha posat les botes, no? Llavors,
Òbviament, jo no crec que entri cap running back a primera aquest any, però és un jugador interessant. Després també es presenta el germà de Dalvin Cook, James Cook, que surt de Georgia, i a sobre em recorda una mica la història de Josh Jacobs, perquè a Georgia era el tercer running back. O sigui, el que passa és que cada cop que toca la pilota, no sé, feia 15 yardes. O sigui, una... Però pels jugadors també la competència que tenia, doncs no va tocar més la pilota. Això, punt a favor, està fresc. O sigui, té cames encara que tu pot córrer. I s'assembla bastant als seus germans. És a dir, és un jugador un estil d'Alvin Cook, una mica més amb més cos, però és d'aquest estil. I després tenim hem de destacar el running back Toret, el John Deere d'aquest any, que és Damien Pierce de Florida, que és un tonelet i costa molt tombar-lo. És a dir, és que és la definició de tonelet. És a dir, com una pilota de paintball, de pinball, que va point, doncs això, és un tonelet i està pujant bastant per això, perquè ara tots surten tan primers, no?, molt ràpids, i algun equip dirà, hòstia, però jo vull un tio que quan estigui una quarta llu, no?, amb una quarta llu, que me guardi la llar, que me guanyi la llarda, i pues, sortirà Damien Pierce, segurament. Hosti, i què ens en pots dir tu, Sergi, que tens molt vist a Michigan de Haskins, el running back de Michigan, que l'he vist a algun lloc que, evidentment, no a primera, ni a segona, ni a tercera, però a quarta el ficaven com un jugador interessant. Bueno, és un jugador que, quan va començar a college de linebacker, no jugava, va dir, ostres, què puc fer? Li van dir, bueno, pues fica't de running back. Pues corro. Clar, o sigui, al final és un jugador molt físic, no? És una mica aquest estil de tonelet que dèiem. Ostres, que no sé on caurà Haskins, en quina ronda, no? És que pot anar un drafted tranquil·lament, perquè hi ha molts jugadors de les seves característiques. Llavors, doncs hi ha jugadors com Brian Robinson Jr. de mateix d'Alabama, no? El mateix Damien Pierce, llavors ja és el tercer running back estil tonelet de la camada, no? I que va perdent pistonada per això. Al final és un tio que fa això, 2 anys i mig que juga de running back, no? I pot valer la pena, no? De dir, ostres, aquest tio, si el cuida una mica, no?, i li ensenya 4 coses, me pot fer mal. Però jo crec que el veig carn de tercer dia de draft. Bé, bé, bé. I pel que fa a... Va, deixem els receptors pel final, que és va, sí, on hi ha xitxa bona, no? Anem a pels quarterbacks. Bueno, jo, clar, de noms, ja és el que t'havia dit abans, Sergi, a fora de micròfons, que sé dos noms i escats, no? Llavors, bueno, aneu fent vosaltres el vostre top. Quins són les vostres apostes que creieu que sortiran a primera ronda? Què podem veure d'interessant? Home, està clar que el jugador que ara mateix... Bueno, n'hi ha dos que es postulen com a possible primera ronda, Malik Willis de Liberty. I l'altre, espera't. No... I l'altre, espera't, te'l dic jo. Matt Corral. No! Ui! Merda! És el senyor amb manos pequeñas Kenny Pickett. Ah, vale, sí. Vale, se n'ha parlat molt, sí. Veurem. Ara mateix, el lloc que sembla el punt d'inflexió de cara als quarterbacks és el pick 6 de Carolina. És el que sembla que surti més aviat un quarterback i estarà entre Malik Willis i Pickett. Dos jugadors que no tenen a veure realment l'un amb l'altre. Malik Willis, jugador ultramòbil, amb un braç, bueno, té un canó de braç, però bueno, que de 5 pilotes, 4 són mandarines. No? Llavors, costa d'analitzar perquè ve d'una universitat, era independent la universitat on jugava, Liberty, ha jugat amb rivals de molt poca entitat. Quan ho ha fet, s'ha trobat equips més bons. Bueno, tenia la pitjor línia ofensiva de college, sol te dic això. Va ser jugar amb més sacs rebuts de la temporada. Llavors, se fa difícil estudiar-lo, no?, per dir-ho d'alguna manera. Yeah. I, en canvi, Kenny Pickett, sí, hi ha el problema de les mans petites, que sempre juga amb guants, però clar, és un tio que ha jugat 6 anys a college. És a dir, té molta experiència darrere, ve d'un estil pro, és a dir, ell canta les jugades entre el camp, li feien llegir les defenses, sembla el que és més preparat a priori per jugar a la NFL. De fet, ho va fer bé, perquè jo pensava que es presentava l'any passat i ell va dir, espera, que em queda un anyet més, perquè l'any passat, amb l'any Covid, el van deixar com
vacío, no? 8, és a dir, no compta com a elegibilitat, per tant, tots els sèniors van poder tornar un any més, i li ha sortit, bueno, se la va jugar i li ha sortit de conya, perquè ara mateix és un dels principals quarterbacks d'aquest any, quan l'any passat hagués sigut, no sé, una cinquena ronda, tranquil·lament, i després, doncs, venen 3, 4, 5 quarterbacks, doncs, entre ells Matt Corral, trobem Carson Strong, que s'ha fet públic que té un problema de genoll molt bèstia, i això em sembla que el farà caure una barbaritat. Té una part del genoll, bueno, em sembla que és una malaltia degenerativa, que l'han operat al febrer, ja el van operar al seu any sènior d'institut. Ve molt fotut Carson Strong, venia amb opcions d'entrar a segona ronda, però jo crec que caurà moltíssim. I després pues, trobes jugadors com Sam Howell i Desmond Ridder, que dominaven a college, però que de cara a NFL hi ha molts dubtes, hi ha molts dubtes. És que és la paraula d'aquest any, dubtes, no? És a dir, òbviament, coneixem que sortiran quarterbacks de primera ronda, sabem com és la NFL, algú se la jugarà, però jugar-te-la molt aquest any. No hi ha allò de amb Trevor Lawrence, no, amb Joe Burrow, Kyler Murray, inclús l'any de Mayfield, no, de Josh Allen, que deies, hòstia, aquests jugadors són per jugar a la NFL, no? Aquest any és com, ostres, n'hi ha algun que valgui agafar primera ronda? És estrany, perquè jo des de que segueixo NFL no havia vist mai un any amb una tan posició fluixet de quarterback així tan fluixeta. Inclús l'any de Blake Bortles i Johnny Manziel semblava més forta que aquesta. Ja es diu molt, eh? O sigui, cuidado. I no sé, ja veurem. És que no... És una... Això sí que és loteria pura i dura. O sigui... Per mi no hi ha ningú quarterback digne de primera per ronda. El que passa és que tots sabem com són la posició de quarterback a la NFL i que això farà que al final s'acabin escollint. I llavors, per mi, de primera ronda que dintre del meu cap poguessin entrar, per sort, pues, podria ser Kenny Pickett, si vols, com deia el Sergi, el jugador per ficar-lo ja, o potser ja no, però dintre de poques jornades, i Malik Willis, si el vols sentar tot l'any i estàs pensant més en l'any que ve. Però què pot passar? Que si Carolina, que necessita quarterbacks, agafa Malik Willis, algun altre equip, o s'agafi inclús Carolina Kenny Pickett, algun altre equip li haurà de Willis i l'agafa al davant, llavors igual a Steelers li agafa el Canguelo i diu, hòstia, pues agafo també en primera ja quarterback i s'agafen a Howell o a Ridder i, jo què sé, i Seahawks també, vull dir, clar, és que tots saben què passen amb els quarterbacks, que comença el Canguelo, d'ai, que em quedaré sense i de cop te'n plantes amb quatre a primera ronda. Sí. Però que diguéssim dignes que passés, no n'hi ha cap. Yeah. Bueno, Marc, si em permets... Aprofitem... Sí, digues. Deia per respondre la pregunta del Ken Spencer 33, que ens pregunta què passa amb els jugadors que es presenten al draft i no són escollits. Es poden tornar a presentar? La resposta és no. És a dir, un cop tu decideixes ser elegible del draft, has de contractar un agent, sabem que és il·legal a college, llavors pots signar amb qualsevol equip com a free agent. A partir de que s'acabi el draft, doncs ja de cara als training camps, etc. Però aquests jugadors, de moment, s'està lluitant, és a dir, jo sé que ho estan intentant, no poden tornar a college tampoc, i ja s'han de dedicar exclusivament a nivell professional al futbol americà o, bueno, a el que vulguin, però no poden tornar a presentar-se ni l'any que ve al draft, ni poden tornar a college. Per tant, per alguns jugadors, clar, alguns jugadors que saben que sortiran al draft, és molt fàcil, no? Però alguns és decisió de... els hi va la vida, eh? Sí, tal qual. Bé, bàsicament perquè és, per això, els hi va la vida i els hi va el jornal. Ben respost, Sergi, gràcies. No sé si voleu aclarir alguna coseta més sobre els quarterbacks. No, pues no, Marc, que foten manía y punto, tío. Ya está, que foten manía y punto. Que si aquest any el vostre equip s'agafa quarterback al draft, que us agafin confessats. Sí, agafeu una veleta, no? Una espelmeta d'aquelles i a pregar. Jo si fos seguidor d'un equip que necessita quarterback, estaria escrivint una carta a mà, amb cal·ligrafia allò, per enviar-la i dir, feu tanking i anem a l'any que ve, si us plau. No fem el rug, eh? Perquè, a veure, l'any que ve venen a priori quarterbacks interessants.
Bueno, a veure Panthers, que és el que havíeu dit que s'estava dient que podria agafar primer quarterback al draft, així que, bueno, no sé, no sé. Veurem a veure qui acaben escollint tots aquests equips. Acabarem amb la classe de, bueno, de home, de abans dels receptors, si us sembla bé, podríem fer línia interior ofensiva que no l'hem tractat. I ja, bueno, hi ha un parell de jugadors que estan Marc, a recomanar. Marc, això ho diu perquè Cowboys necessiten línia interior, eh? Si no... No, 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 diria, no, perquè, va, però... ho dic perquè venga, Tyler Linderbaum ha sortit, vale, sí. és un, pot ser un dels noms típics d'aquest draft. I bueno, center, no, sortit, no? És un center, sí, però una miqueta especial. És un center bastant petitet, baixet i de pes bastant baixet. El college, o sigui, el seu tape, el veu jugar i realment espectacular, sobretot el joc de carrera, una brutalitat, com surt al segon nivell, no? A bloquejar els linebackers, més enllà, diguéssim, de la línia defensiva. I quan hi ha joc de carrera, certs jugadors de la línia ofensiva van a aquest segon nivell on estan els linebackers, els safeties, per també bloquejar-los i que la carrera pugui ser més llarga. Doncs en aquest tipus de joc és brutal, però, clar, jo, per exemple, ja no me l'imagino, ja no et dic amb Vita Vea o Aaron Donald, sinó amb un jugador d'aquest mateix draft com és Jordan Davis. O sigui, com ha de parar... Tyler Linderbaum fa 6-2 i 289 lliures i Davis, que ho hem dit abans, fa 6-6 i 341 lliures. Se'l pot venerar, eh? Sí, a protecció de passe, en què l'altre ve en carrera i l'altre l'ha d'aguantar, pues, se'l pot venerar. Qui el draftegi, dieta Big Mac i venga, a guanyar prestato. Però el que passa jo amb aquest jugador és que ha estat a la universitat, si m'ha me'n recordo, Iowa, sí, no, Iowa, i Iowa és una de les universitats que és coneguda per tenir una de les millors instal·lacions de gimnasos i un, diguéssim, un pla d'entrenadors de força dels millors de l'estat. I si allí no ha aconseguit pujar de pes... Sí que seria una franquícia NFL, instal·lacions NFL, però difícil que pugi molt més. Llavors, jo si no... La cosa que solem dir, no, has de fitxar aquest receptor i fer l'esquema al seu voltant. Doncs jo crec que amb aquest center has de fer el mateix. Has de muntar la línia ofensiva al seu voltant. Bueno, hi ha pocs equips que puguin fer això, de muntar la línia ofensiva a través del center, però bueno, és una dada interessant que ens deixes. Jo, clar, sí que l'havia sentit anomenar, no? Però quan sentia Linderbaum, em sona molt a electrodomèstic alemà o alguna cosa així, saps? Una rentadora marca... Linderbaum. Exacte, una cosa així. Dit això, ara sí, jo crec que podem passar a l'última posició, a receptors, que també hi ha bastant fons d'armari. A veure, Sergi, uns quants noms així... No sé si hi ha modo de metralleta, però bueno, que puguem tindre una mica amb el paper i boli, anar-nos apuntant quins són els... potser prospectes que podrien sortir a primera ronda. No sé quants nivells també de receptors sortint a primera ronda, sí? Nivells bastants? Jo a primera ronda en veig 5, segur. Però així de clar, o sigui, m'hi fico les dues mans al foc que com a mínim en surten 5. Com a mínim, eh? Que no n'hi hagi algun que digui allà a final de primera ronda, digui, hòstia, no sé què agafar, doncs toma. És que realment, quan analitzem la free agency, diem, però no, a veure, ja no entrem amb els Packers perquè no sé si em vull parlar. Però no, amb els Chiefs i Tyreek Hill i... És que, tio, jo m'imagino l'Andy Reid allà fotent-se la seva hamburgueseta a casa mirant-se els prospects del draft i el tio deu dir, i per què collons he de pagar 25 milions per Tyreek Hill amb tot el que està pujant, saps? O sigui, és a dir, així va la posició de wide receiver, no? És a dir, trobem jugadors que fan de tot, com Drake London, de USC, juga per dins, juga per fora,
té unes mans brutals. És a dir, a quals... jo crec que caurà allò amb un equip que tingui un quarterback llançador de mandarines, perquè com que Drake London té unes bones mans, doncs n'agafarà unes quantes i això ja va bé. Tenim els dos prospectes d'Ohio State, que són Chris Olave i Garrett Wilson, dos jugadors molt ràpids, corren molt bones rutes, no són els més ràpids de la classe, però realment són molt interessants. Tenem a Jameson Williams d'Alabama, que és el jugador ràpid, ràpid. Els scouts diuen que pot és el tipus de jugador que pot canviar una ofensiva. O sigui, atenció amb aquest jugador. Perquè els Chiefs, ojo amb els Chiefs que estem dient, ostres, ja s'han venut a Tyreek Hill, bla, bla, bla. Com els hi caigui Jameson Williams als Chiefs, tenim 5 anys més de domini absolut en atac, eh? O sigui, atenció. I després tenim jugadors molt variats. Tenim a Treylon Burks, jugador molt alt, molt físic, molt estil Divo Samuel, no? Sí, Arkansas. Anava a dir això, molt utilitzat a l'estil Divo Samuel. A les end-arounds, sí, screens, perquè és tan gran, i és un tio tan... és molt gran i és molt ràpid i, clar, fa molt mal. I després tenim a jugadors com, no sé, Jahan Dotson de Penn State, jugador molt estil, com he dit amb els de Ohio State, molt ràpid, molt bones rutes. Tenim a David Bell de Purdue, que és, fa unes masterclass de córrer rutes. Aquest jo crec que pot ser un robatori a segona ronda. Tenim jugadors de slot com Khalil Shakir de Boise State, no, és que de receptors. Si algú, hi ha algú de vosaltres que sigui igual, Ruben Ibeas, estic molt d'acord amb el que diu, perquè el, ve a dir que en tercera i quarta ronda, bueno, pots trobar jugadors que et canvien l'atac. O sigui, un receptor en tercera i quarta ronda que et canvi l'atac. Jo crec que aquest any... especialment receptors de slot. O sigui, receptors de slot, sí. N'hi ha patades. A mi, personalment, sí. A part, evidentment, dels 5 que has dit, que són, diguéssim, els fantàstics 5 d'aquest draft, també m'agrada bastant Christian Watson, que per mi és una marca blanca de Drake London, mai millor dit, perquè el tio és més aviat blanquet. I crec que a segona pues, pot ser un jugador que desenvolupis i acabi sent un pick més que interessant. I la cosa serà on comencen a caure, perquè sí que és veritat que tenim aquests 5, però jo no veig ningú Jamar Chase ni ningú receptor de top 10. Però a partir de l'11 sí que poden començar a caure... inclús els 5 bastant seguits. Sí, jo crec que com a molt, bueno, diria com a molt Drake London, veig el potser més top 10, però si sou uns friquis, us voleu apuntar dos noms fora la primera ronda, mira, ja me la vaig jugar. Us dic David Bell de Purdue i Wandell Robinson de Kentucky. Crec que són dos jugadors que s'aniran a tercera ronda i cuidadito amb aquests dos perquè... Però, Sergi, t'has deixat els dos millors noms dels receptors d'aquest any. A veure, és Romeo Doubs, de Nevada, però no hi ha res que superi al receptor de Miami, Charleston Rambo. Amb aquest nom... Amb aquest nom és nom d'estrella. Rambo! I no serà només Rambo, sinó que de nom es diu Charleston. Vull dir que amb aquest nom has de triomfar sí o sí. Que bona. O sigui, és a lo que per nom, aquest any és Charleston Rambo a lo que l'any passat va ser Cameron Chisman. Més o menys. Sí, podríem dir-ho. Sí, podríem dir-ho. Cameron. Sí. Bueno, bo. Doncs bé, ja m'ha apuntat la gent doncs, que pugui escoltar una i altra vegada abans de que comenci aquest proper draft. Bueno, Marc, deixa'm donar dos noms més. Vinga, hòstia. A veure si repetim. El punter basco, perquè és el punter basco, Mata Araiza, que t'agafa la pilota a la yarda 10 i te la plante a la 10 de l'altre camp. Marc, aquest tio feia punts de 80 yardes. Punts de 80 yardes. Aquest és la perla dels special teams d'aquest any. Bona. Espera't, perquè per perla dels special teams, el xutador
que de Texas University, de Longhorns, Cameron Dicker, de Kicker. O sea, Kicker Dicker. O sea, Kicker Dicker. Kicker Dicker. Kicker Dicker. O sea, Dicker de Kicker. O sea, no era el millor nom per fer de Kicker de la història. Dicker pots deletrejar per a veure si és per on anem? Dic. Sí, és per on anem. És de lo que en català seria un... La tercera cama. Cameron, sí, exacte. Cameron Poller, una cosa així. Vale. És més, aquest tio, si arriba a ser com un McPherson, no? De... Bueno, que sigui, de la... que sigui sí, sí, així... no sé com dir-ho ara. Que tingui carisma, no? Que sigui carismàtic. Home. Ja ho tenim tot, eh? Ja ho tenim tot. Sí, però no, és clar que bueno. aquest va amb la dic fora del, però, del pantaló. A mi potser inclús m'agradaria més que adoptessin el Dicker de Leg. Ja fent referència a tercera cama, no? També, Dicker de Leg, tio. Sí, sí, sí. També, de no em sap greu per Zuerlein, però... No sabrien a quina cama es refereix, però... Exacte, no, bueno, tria, qualsevol de les tres. Bueno, nois, doncs això, ens podem apuntar a tots aquests noms, aquest reguitzell de noms que hem anat dient posició per posició. Fem una mica de recordatori, ara general, ja, per anar tancant la paradeta, de que aquesta setmana estem a full de podcast dels diferents projectes. Aquest dimarts tenim College SAC, com sempre. Aquest dimecres tenim Dragons SAC. I dijous tornem a tindre NFL amb el Super Mock Draft, especial amb els diferents sackers que ens puguin ajudar i que vulguin sumar, doncs, amb aquest esdeveniment especial que l'any passat, doncs, va quedar tan bé, no? I a la que convidem a participar activament, perquè també estarà guai si mirem en vídeo totes les sales, les war rooms dels diferents equips, i que segur que tindrem alguna sorpresa que altra, que això sempre passa aquí als podcasts d'NFL a SAC. I res, dir-vos també que, a part d'això, que tindrem entrevista a un dels entrenadors dels Barcelona Dragons, a Patrick Wenning, aquesta setmana mateix, si pot ser aquest dimarts ja estarà penjada. Així que res, molt contingut Sacker aquesta setmana, i res, moltíssimes gràcies com sempre per seguir, per mirar, per escoltar-nos tots els nostres podcasts. Animo a renovar subscripcions amb Amazon Prime al nostre canal de Twitch. Si no ho heu fet, doncs feu, que amb Amazon Prime és gratuït, ens ajudeu moltíssim. I res, no sé si em deixo alguna coseta més, nois, que heu d'afegir. Res, mentre la gent se subscrivi a Amazon, tot lo de més està bé. Perfecte. Elon Musk, puto amo, i res, que som del team Elon Musk aquí, a la cova dels aguerits. Res, nois, bueno, Arnau, Sergi, moltíssimes Elon gràcies. Elon Musk, quan vulgui, ens pot comprar NFL a SAC també a 45 euros l'acció. Exacte, bueno, sí. Elon, llibertat d'expressió aquí, moltíssima, tanta com vulguis. Arnau, Sergi, moltes gràcies, com sempre. Ens veiem a la propera, aquí, a NFL a SAC. Que vagi molt bé, nois. Vinga, nois. Fans number one de Charleston. Packers, draftegem un wide receiver, joder! Tant si estàs a Lleida, Filadèlfia o bé a Roda de Ter, escolta NFL a SAC. Busca'ns a iBooks i Spotify. Ah, i no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Ens trobaràs a Twitter i també a Instagram, @NFL a SAC.